L'economia actual. Els materials s'extreuen, els productes es fabriquen, s'utilitzen i es llencen amb el menor cost possible. Aquest cicle no només contamina, també és insostenible en un planeta amb recursos limitats. Però es pot millorar. Has sentit parlar de l'economia circular? Els productes duren més i al final de la seva vida són reutilitzats, reparats, millorats o reciclats. Crear una autèntica economia circular podria donar un impuls d'1,8 bilions d'euros a l'economia europea. Aquesta quantitat equival al producte interior brut anual d'Itàlia. També seria bo per al medi ambient, reduint l'extracció perjudicial de les matèries primeres, millorant la qualitat de l'aire amb la reducció de la incineració i prevenint les filtracions al subsol dels residus tòxics dels abocadors. Però, i la gent? Es calcula que, per cada 10.000 tones de residus, es pot crear un lloc de treball si aquests residus s'incineren. 6 si es dipositen en abocadors, 36 si es reciclen i 296 si es reutilitzen. Exemples a tota Europa demostren que, quan les persones i les empreses socials són capaces de participar en l'economia circular, els beneficis socials, ambientals i financers són compartits. El 2 de desembre del 2015, la Comissió Europea va publicar el paquet de l'economia circular, que deixa les persones en un segon pla. Els Verds demanem que s'integrin més els interessos de les persones a l'economia circular, com ara que es doni més suport a les iniciatives dels ciutadans i de les empreses socials i que es faci més èmfasi en la creació d'ocupació verda. És per això que els Verds demanem que es canviïn 5 coses en aquest paquet. Podeu veure'n més a circular-economy-now.eu.